Des que va acabar el confinament, el grup Dance Creative organitza els dilluns, dimecres i divendres sessions de ball obertes als veïns i veïnes del barri del Carmel. Durant una hora, entre 2:15 i 2:45, dos monitors ofereixen de forma gratuïta balls en línia, salsa i bachata adreçats a gent de totes les edats. L'entitat Grupo Dance Creative s'ha creat recentment i durant el confinament ja van oferir balls i tallers a través de les xarxes socials. Vam dir, escolta, ja pots sortir al carrer, fem a l'aire lliure, i vam dir, doncs endavant. I va sortir això, doncs en canvi d'estar a casa, doncs fer-ho aquí. Aquí tenim espai, un espai obert, i per tant el risc de contagi és molt menys que no pas si fos en un lloc tancat. Aquesta iniciativa ha tingut molta acceptació entre el veïnat i alguns dies s'hi ha apropat més d'una 60 de persones. Les sessions es duen a terme a la Rambla del Carmel, un espai pendent de reformar i molt reivindicat pel barri com a zona de lleure.